Gracias, señora presidenta. Está claro que la iniciativa parlamentaria del Grupo Popular no s'entén bé, seguramente porque está un poco mal redactada. De fet, vostè parla de acometer una revisión. No mai diu en el texto, así el tinc, mai diu de oficio. Ahora ho està matisant, ¿no? Es que es tracta del procedimiento del 102 de la Ley 30/92. No ho diu. Así, después diu por parte de una nueva comisión de valoración, es decir, no s'atén a la legislación que está vostè anomenant, que es el procedimiento establert per a la revisión de ofici en la Ley 30/92, en dos. Mire, pot dir-ho ara, si vol s'ho busca, efectivamente. Pues ahí no está lo que vostè está plantejant. Seguramente es per això que está tenint que explicarse tant per a que s'entenga la seva moció, perquè no s'atén a la legislació vigent. Y en qualsevol cas, efectivamente, como se está dient, assistem una y altra vegada, vostès porten este tema deixant en evidencia que no tienen propuestas para la sanidad pública, no os preocupen los pacientes, no os preocupa la calidad del servei. Lo que les preocupa es que han cesado algunos dels seus. Eso es lo que les preocupa, la fi del seu clientelisme. Y claro, yo que sé, a lo mejor no le iba a sentar bé al germà de Serafí Castellano, que estaba de director de l'Arnau, quan va tindre que dimitir d'este càrrec per la imputació del seu germà. La seva experiència professional quin era? Infermer de presons en Tarragona, mai havia exercit de metge, no era metge del Sistema Nacional de Salut i per això no li podien traure la plaça. No li la podien traure. A més, abans va estar en un altre lloc de treball que va ser, el seu nomenament va ser declarat nul per sentència per opacitat. Podem parlar també del PSEC, on cap dels nomenaments et va traure mai per lliure designació. O, ostres, el Sergio Blasco Pérez Pérez, ho he investigat. Clar, el nebot de Rafael Blasco, quin eren els seus mèrits? La seva relació familiar o totes les amistats que tenia i portava al Partit Popular? Jo tinc així una foto preciosa d'un acte de noves afiliacions al Partit Popular. Ahí està el Sergio Pérez, Rita Barberà, el senyor Blasco, ui, i també Rus, sé que bonico, i prou càrrecs de direcció d'aquest mateix hospital, que estan així celebrant que s'estan afiliant al Partit Popular. Després la deixo si la vol. Bé, això sí que és el tongo, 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 també del que protestava la gent quan se va triar al cap de microbiologia en la FE. Més de 50 persones allà protestant per precisament la tasca que va fer la gent que van designar vosaltres des de la Conselleria de Sanitat, que donaren a qui tenia menys mèrits i menys capacitat, li donaren la màxima puntuació. I allà tots els professionals xillaven tongo, tongo, tongo. I a vosaltres es va donar igual, igual. I així podíem estar una darrere l'altra, perquè vosaltres el que deixeu és el tongo, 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 i això és el que se queda enrere per sempre. Per sempre. Jo li vaig a dir una cosa. La setmana passada la seva portaveu adjunta ens va convidar a no cometre les mateixes errades que havien comès vosaltres. Una cosa molt intel·ligent, tinc que dir. Doncs bé, el ben cert és que no ho estem fent, perquè el que s'està fent és complir escrupulosament la normativa vigent, que és millorable i la millorarem, però ara per ara el que estem fent és complir-la. Van reclamar transparència. Doncs bé, les Corts ho acordaren. A més, s'acorda inclús un punt que jo, la veritat és que no compartís en absolut, perquè no considero que aquesta comissió que es crea siga la tasca que han de fer aquestes Corts. Però també es va aprovar. I es veu que com vostès no saben ja ni guanyar, ni guanyar les votacions, tornen a portar així el mateix tema, a veure si esta vegada el perden. Doncs bé, pareix per les intervencions que m'han precedit que així serà. I a més, l'altre dia es va nomenar a dues persones que formen part de Compromís, que seria dels 202 nomenaments un 1%. Són dues persones que efectivament formen part de Compromís. Jo li porto així els currículums d'aquestes dues persones, que està una com a sotadirectora mèdica i ell com director mèdic. Així, són espectaculars.
espectaculares. Están en los mateixos hospitales donde ya trabajaban. Y sí que cumplen todos los requisitos y tienen méritos de sobra para los carreras que están desenvolupando. O sea que le conviden a no intentar ficarnos mal a compromís en el mateix sac en el que han estat vostès durant 20 anys, perquè no s'assemblem a vosaltres ni de lluny.